Vale, tenim així el combat. El combat ja està començat, he passat hasta la primera ronda. Per posar a tots en context, són tots els combats 3 rondes de 3 minuts. Direu, hòstia, que poquet. Estigués una ronda 3 minuts pegant-te. Xulo, a veure si aguantes. Xulo. Xulo, o xula. O xula. O xules. Para lo que estiga mirant-nos. Puja i dalt i pega't durant 3 minuts. I intenta evitar que l'altre no el pegue. Més l'estrès que estàs patint. Més els calçotets que porta, que Ramon antes m'ho ha mencionat, que dir, aquests calçotets deuen pesar 10 quilos. Que aquests calçotets, a Xina, ahir està fent sentadilles encara que parega que no, Sí. És més, per esquivar, quan esquives per cavall, a part de tronc, és que acatxar les cames. Que això molts es pensen que no, però sí que es fa. Jo crec que aquest calçotet el deixes plantat. I allí està el combat. Veiem a Abraham Mateo, pues, que ha tingut també un problemeta d'esquena, perquè aquestes tires és d'anar al quiropràctic. Vale. Saps? Això va ser ahir 1 de juliol a les 6:30 de la vesprà. Va començar el combat. A veure, tampoc espereu combats de professionals, perquè és gent que s'ha entrenat durant 4 mesos. Ja. O menys. O menys, inclús menys. Igual ahir era el primer dia per alguns. Pot ser. Possiblement. No, però tu pensa, la primera vegada que vas a pegar-te Fa molt l'actitud. contra 60.000 persones, tio. Ja, però fa molt l'actitud. Perquè tu, si aparentes que saps... I l'altre tampoc és que vaig a molt. No, però... Veus, ahir conta... Mira, fa I xulo. quin calçotet, tio. És que això és brutal, tio. Això pareix de mentira. Tu és que m'estic recordant humor amarillo, tio. Estoy viendo a Peter muy sólido, me dijo que se le da El Yakuro, com li dient? Com es dia? El Chino Cudeiro. És que estava rosegant. Mira, el Chino Cudeiro. No, a veure, dins de lo que cap, donat compte que el Peter sap esquivar prou bé. Com s'acatxa, no veus? Molts colps, És també. que ahí entra el factor de tu en la vida que has fet. Si has sigut el que ha robat bocadillos, O el que no. O el que no. saps? No, però n'hi ha gent que els li dona molt bé atacar, altres que són més defensius, altres pues, que esquiven, saben mantenir molt millor la distància. En boxeo, qui domina tot això és el puto amo. Home, no, cabrón. En això és el puto amo, perquè és el que diuen en el boxeo, és pegar, estar i no estar. És pegar i Però tu tratar de que no creus... peguen. Jo crec, tio, que molt fort li tens que pegar a uno perquè en totes les proteccions que porte li pugues fer mal, tio. No, sí que pots fer-li mal. Sí que Però pots fer-li mal. seguint, però si mira-los... Mira, no va ser una punyà, va ser una patà. Una vegada entrenant, jo portava cascos. Però, José, tu eres molt gran. Però mira estos, tio. No, molt gran no, és que vaig a dir-te que jo vaig recibir la pata en el cap. I era del meu mestre, que el meu mestre estaria en 60 quilos o Home, menys. tio, tu mestre... Sí, però el toc ese que va fer, pum, el rebota tot, Ja. No, dius, vale, Però sí. m'estàs parlant d'un mestre, joder, que són dos que han vingut de per ahí. Però dona igual. Una hòstia d'una persona de 60 quilos, vulguis o no, contra una altra persona de 60 quilos va notar-la. Sí, jo no dic que no. Però va molt protegit. No, Ramon, prova-ho. No, ja ho sé. No, sé, o sea, sé les situacions. O sea, m'imagino les situacions. Feia gràcia perquè sempre que enfocaven a la gent i la gent es veia en les pantalles. A lo americà, no? Es seguida saludaven ahí i tot. Els combats per la nit, l'estadi, era flipant, tio. Era una cosa espectacular. Estaven en el Metropolitano. Tinc mania de dir el Wanda, però ara no es diu el Wanda, es diu el Civitas, una cosa així, el Civi, no sé què. Metropolitano, on juga l'Atlètic de Madrid. Dios, el camp és espectacular. Per la nit és espectacular. No veus, vulguis o no, el portar el bucal, el casco, Sí, està clar. moltes vegades molesta. Ja, clar que molesta, no te fot.
Però estos cascos no, però els cascos estos que porten la protecció, que la porten així, buah, pots morir-te. Pots morir-te. Més el nervi de dir, és que van a pegar-me. No és que sols vaig a pegar-te, és que van a pegar... És que es depèn de la situació, també. Ja, és que Perquè dius, no, van a pegar-me o vaig a pegar, saps? Dius, van a pegar-me. I vulguis o no, l'estrès eixe crema. I això pots haver entrenat, fer sparring durant, jo què sé, durant els 4 mesos, que el combat és superdiferent. El combat és superdiferent. El que no sé és per què porta l'Abraham Mateu un 13 ahí. Porta una X y 3 palitos. No sé qué significa. Menos la edad mental. No, però trobo que als 13 anys és quan va començar ell a fer la seva música. La seva musiqueta. L'àrbit és el de totes les velaes. És àrbit ja professional. Però, lo que és la cosa, la ràbia que es té un o l'altre i acaben sempre ballant, acaben sempre agarraells ballant d'ells. Però és que això és tècnica també. No veus? Està explicant-ho ara. És també per descansar. I molts el que fan és també deixar-se caure perquè l'altre aguanta el pes. Entonces va cansant-se. Bueno, ja. Està en el boxeo... I si tu te deixes caure i l'altre també Home, cau a la lona i cau els dos. cau els dos a regolar. Tables. No, però sí, aquestes coses estan totes estudiades. Sobretot quan estan cansats, no veus? És que ho digues o no, això és supercansat. Home, físicament pareix que físicament estiga un poc més cuidat el Mateo que no l'altre, tio. O sigui, aparentment, jo, sense tindre nocions, pareix que el Mateo pareix que estiga... No? Ja, bueno, però és que en la lluita s'ha vist tantes vegades uno que suposadament físicament no dius, pareix un borratxet, No, això ja està. pareix un borratxet de bar Ja, tio. i després De fet, resulta que no. em vaig guardar... Ja. Pues mira. Clar, és que una macoca xina pareix que no, però Tio, fa però mal. jo el que crec és que, clar, ahir mentalment està en més tensió veig jo a Mateo que no l'altre. Sí. Està en molta més tensió, tio. Sobretot la postura. I això te cansa, tio. Això el crema però com un burro. Sí. Crema com un burro. Més la calor que degué fer en aquests moments, perquè per la nit encara, a lo millor en Madrid encara refresca un poquet. Bueno, però això què seria? No, tenen lona per dalt, Perquè però no té res que veure, la calor està ahí. que una... Ahí no n'hi ha aire També t'he dit una condicionat. cosa. Estar ahí per els concerts, bé, però ahí no veus una merda. Perquè mira tu lo llum que estàs. No, tenen pantalles. No, menys mal que tenen pantalles. Tenen pantalles. El que és tot el quadrilàtero, per dalt, hi ha unes pantalles enormes. I es pot veure el... Home, menys mal. No, desde luego, a veure, jo trobo que ho veus millor des de casa, encara que hi haguen pantalles. Molt millor. Que I en l'aire condicionat, que estiguin allí davant de tot. Estiguent allí davant de tot, hi ha certes coses que te les perds. Veus a dos ninotets allà a lo llum pegant-se i dius... Vinga la rapó. Sí, perquè és el que dius tu. Com als concerts, de reputíssima mare. Però... No, el que estàvem parlant tantes de les visites que ha tingut l'evento este, imagina't Spotify, el que haurà pagat per 100 milions de visites, pues ja me diràs. Sí, perquè estic veient que en la lona estan les marques. Clar, Grefusa, imagina't Grefusa lo que haurà pagat. Alsa sí que no sé lo que és. Ja. Però clar, tu veus ahir la publicitat d'Alsa i a lo millor dius... Te llama hòstia, l'atenció. Pues vaig a buscar què és Alsa. Saps? El que m'estranya a mi és que en els pantalons ells no hagin arribat a algun acord en alguna marca
pa... A mi el preferien, no? Bueno, no sé. Però deurien, saps? Deurien. No, Civitas Metropolitano es diu. És que vaig veure una temporada, al principi de la temporada, que es dia Wanda Metropolitano. La cantidad de puñetazos que se han tirado en esos 3 rounds. Això és veritat, s'estan pegant prou hostietes, eh? Sí, pues, veuràs les dones. Hi ha 2 combats de xicones. Ah, sí? Buah, les xicones, igual que les de l'any passat, se n'arren per dalt i per baix. És exagerat. Tenen una garra i un aguante espectacular. Tu, conforme veus, qui creus que guanya? Jo ja ho sé, perquè ho vaig veure ahir tot l'evento. A veure, aparentment... Anàlisis d'expert de Ramon. Ara és el botonet de... Home, havent tingut Expert de Ramon. Havent tingut el Calimero, Ja. ella haurà dit, pues, no sé quantos. Fas el botonet o què? No n'hi ha botó. Vale. No tingues... Tinc que borrar tots els botons. Tinc que borrar tots els És botons. que a mi m'encanta. Mira. Va, Vale, a veure, jo crec... Antes de que s'acaben, queda un minut. A veure, aparentment, el que pareix que controla més la situació és el... En estos 50 segundos se puede decidir y va Es quién que, va a clar. ser el ganador de este primer combate. En Peter i Abraham Mateos, diuen. Però Sí, no és el nom. no, ja ho sé. Però jo crec... A millor Peter ha estat esperant-se fins a que l'altre estiguera rebentat pa pegar-li canya. Jo crec que guanya Mateo. Vale, pues ahí queda l'aposta de Ramon. Creu que guanya Mateo. Ara és quan comença a perdre, no? T'imagines? És lo típic, tio. Com cau. No, és el casco també que els evita pegar-se certes cabotades. Perquè al ser principiants també es peguen moltes cabotades. Ja. És que va haver un problema en la campana. No veus? Es va acabar i es veu que el van a parar, però ara va sonar. Ahí està. Anem a posar... Alça no serà de tema trens i això? Alça de trens? No ho sé. Després ho Pareix buscarem. una... Després ho buscarem. No ho sé. A veure, així tenim que estan refrescant-los. Repeticions. En la càmera lenta es veu com si que quan es peguen... Mira, és que encara que porten cascos, ir a les manotaes. Això tu ho veus en el combat i dius, no passa res, però... Vulguis o no... No, tot fa. No veus? Pom. Clar. Pareix que no, però... També te dic que en el casco així tan gran serà difícil no pegar-li, eh? Ja, no apuntar, eh? Tens que ser malo pa no apuntar. I així tenim el veredicte. El Chino Cudeiro o l'altre, no? A veure, que tirem més pa acabant. Ostres, ella va de Superman? Cristinini estava presentant. Ah, ella és Cristinini? Sí. Joder, Ramon, cada vegada que la veus, m'ho tens que preguntar. Ja. És que Esta chica que va així... la de la dreta, Cristinini, i esta Ah, pues no és... pareix Cristinini. No hi poc. No, Veja qui és. Pues qui pareix? no és ella. O sea, no pareix ella. Ahí està, per els jutges, 2-1. Quina tensió. Ho has acertat? Vols que te diga que m'he donat compte? No, això era evident. Era evident, soc un professional. No, tot el que m'he donat compte que... El que para que ara tindria que analitzar bé les imatges, però el gest... Mira, tira cap arriba, veuràs. El gest que ha fet l'àrbit, teòricament l'àrbit, que ha fet 2-1, ha fet un gest com diguent... I després ha anat a alçar-lo, veus? Com diguent sí. Sí. I ha anat a alçar primer ja el de Mateo. Sí, sí que és veritat. No, veu, ahir ja ha Ja, fet el... ja estava sí que, ahí. Sí que és veritat. Sí, sí. Jo Clar, perquè ell és el... O sea, ell és d'àrbit
però fora també hi ha uns, no?, que estan analitzant. Són els jutges. Per això. Només s'acaba el combat, els jutges donen la d'aixona, la puntuació, i l'àrbit ja ho sap. Ell ja ho sap. Clar, Clar. l'àrbit és el primer No, que té que saber en seguida. està clar, però quan ha dit 1 o 2, que ha dit ell, ha fet aixina com a sentint. Sí. És a dir, ell té poder sobre el que els altres decideixen o no? No. Això és el que jo volia dir. Ell en l'àrbit l'únic que té poder és, si algú fa algo il·legal o se'n passa, sí que li pot dir als jutges, a este li llevo un punt. Vale. Des de dalt, però Vale. ell no sap la puntuació com va. Això és el que jo volia saber. Ell no sap la puntuació Clar, com va. per això ella senteix com diguem, pues sí, és així. Clar, home, perquè tu, estiguent d'àrbit, Vale, però tu ho saps, veus. estic segur que més d'una vegada n'hi haurà que tu com a àrbit dic en este deport. Vegues coses que digues, no em pareix bé. Clar, saps? però si n'hi ha reaccions de combats, de que ho donen guanyador a uno, i en si l'àrbit fa inclús i tot així, no com dient. Fa, com? Estava en un altre lloc i no m'ha enterat. Fa jo, però jo Que fort, tio. jo trobo que jo a este no li ho donaria. Tu creus que n'hi haurà també alguns que estaran comprats? No dic este cas, però No, això no. en futbol passa, tio. Clar, I en futbol són una barbaritat de jugadors. Però tu saps, en boxeo professional, les bolses que fan, mouen. que mouen, mare de Déu, ahí tenen que hi haure uns xanxullos i unes coses Ja, tio.